El fundador de Vanguard, John Bogle, va tenir una idea revolucionària. Va dir una cosa molt simple. La majoria de gestors professionals no aconsegueixen superar el mercat. Així que va crear un producte que simplement replicava l'índex del mercat, sense intentar ser més llest. Així va néixer els fons indexats. Avui, Vanguard gestiona bilions de dòlars i molts inversors segueixen aquesta filosofia. Invertir de forma simple. 3. Fons d'inversió. Els fons d'inversió són semblants als ETF, però tenen una diferència important. Un ETF es compra a la borsa com una acció i un fons d'inversió normalment es contracta a través d'un banc o una plataforma d'inversió. Normalment hi ha un gestor que decideix en què invertir. Aquest gestor decideix quines empreses comprar, quines